Benvinguts i benvingudes a la Fundació Palau, en aquest, el dijous a la Palau, que estem celebrant doncs, llegint la Divina Comèdia del Dante i que enguany es commemoren aquests 700 anys de la seva mort. Avui començarem pel cant 12 fins al cant 15 i bé, ja estem a l'infern, hem arribat al segle VII, el rotllo primer. Violents contra el proïsme. El minotaure. Els ensorraments infernals. El flegeton i els centaures. Feréstec era el lloc de la baixada i feia encara més tornar-te blanc l'horrible bèstia dalt de tot plantada. Com aquella ensolcida que en flanc de Trento ençà l'àdija precipita per terratrèmol o per esvorany que des del cim, que del desmunt és fita, fins al pla, tot fa runa i tot fa trencs, i a perillós tanteig el peu invita. Era el pas que ens tenia temorencs. I el cantell de la timba que trasbalsa ja hi ha estirat la infàmia dels cretencs, que concebut fou dins la vaca falsa, el qual, en veure'ns, tot es mossegà, com un que sent la ràbia que l'encalça. I el meu vi, aleshores, li cridà: què et penses que ha vingut el duc d'Atenes, que en el teu món la vida et va llevar? Au, vés-te'n, mala bèstia! Ni les trenes ni els ulls de ta germana han fet seguir el qui ve a contemplar les vostres penes. Com el brau que, sentint la seva fi, quan el front ha rebut el cop de massa, intenta un brenzoleig de tremolí, així els meus ulls va moure's la carcassa del minotaure, i el meu guia em fa: cuita, que en fúria no te'n fiïs massa. Vers la timba tots dos varen baixar i la terra sovint es removia pel pes del meu sensible caminar. Jo anava rumiant i em feu el guia: potser tu penses en el roquisser vigilat per aquell que jo atuïa? Vull que sàpigues, doncs, que el cop primer que vaig baixar a l'abís que tu repares, aquest penyal no estava fet malbé. Però si són mes recordances clares, poc temps abans que algú dugués el peu als llims per emportar-se'n els sants pares, tan tremolà l'infern per tot arreu que vaig pensar que l'univers sentia desig de fondre's. Per això algú creu que el món al caos tornarà algun dia. Aleshores, va fer-se aquest barranc i en altre lloc el roquisser es partia. Més gira't, ja s'acosta el riu de sang que bull i escalda amb la rugent bombolla els qui en proïsme van deixar verdant. Oh, cega covejança, oh, ira folla, ens puny la curta vida el teu verí i a roig martiri eternament ens colla. Una gran fossa arcada veia allí, com la que tota la planura abraça, tal com el guia m'acabà de dir. I per la riba, galopant amb traça, uns centaures, tots armes i rampells, com quan pel món anaven a la caça. En albirar-nos, s'aturaren ells, i tres dels altres, apartats de petja, ens van mirar apuntant-nos els dardells. I un ens cridà de lluny: el mal que assetja, què hi veniu a cercar vosaltres dos? Si no ho dieu, engegaré la fletxa. I el mestre va respondre: allò que fos a Quiron ja direm sense recança, que tu et feu mal profit sent aguitós. Aquest és Nessus, feu a mi acostant-se, que morí per la vella de Yanira i de la pròpia mort cercar venjança. I l'altre, que és el mig i el pit es mira, mestre d'Aquil·les, és Quiron, el gran. I el terç és Folos, que fou tan ple d'ira. Són a milers que van sagetejant el qui dins de la fossa aixeca el front i surt més del degut del toll sagnant. Vers ells ens acostàrem i Quiron, pentinant-la amb la fletxa, estirà enrere la barbassa que el rostre li confon. I un cop el llavi net de pelucera digué als companys:
que no us n'adoneu com mou el que trepitja, el de darrere? Així no ho fan els morts en plantar el peu. I del meu guia, que el pit ja li arribava on la doble natura unida es veu, li respongué: és ben viu i sense trava tal que vegi l'avenc entenebrit. No és per gust que m'han pres la ruta brava, que una ànima deixar el cel tan beneït i em va manar que jo li fes de guia. Ni lladre és ell, ni jo, mal esperit. Més per l'alta virtut que ens empenyia a caminar en les rutes infernals, mana un dels teus que ens faci companyia i ens dugui per passeres i per guals, i que es carregui aquest damunt la gropa, car ell no és esperit per vols ni salts. Quiron es va girar la seva tropa dient a Nessus: vés i guia'ls tu, i la decanta si altra colla us topa. I ja amb aquell acompanyant segur vàrem seguir les bullentors vermelles, on els bullits feien un xiscle cru. N'hi havia d'enfonsats arran d'orelles, i ens digué el gran centaure: aquests tirans varen fer com el llop amb les ovelles. Ploren llurs crins en les caldors sagnants. Alexandre és aquell. Dionís, mira, que anys de dol feu patir els sicilians. I aquell de cabell negre que sospira és Azzolino. I l'altre que el té ros, o Pizzo d'Este, que morí per la ira del seu fillastre. El guia meu, dubtós, vaig adreçar-me i em digué aleshores: ara el centaure és l'u i jo sóc el dos. I el centaure arribà fins a les vores del riu, sobre el martiri d'una gent que amb sang del coll veien passar les hores. I ens diu, mostrant-nos l'ombra d'un gement: aquest, el cor partí en terra sagrada, l'honor del qual pel Tàmesi s'estén. I altres damnats vaig veure de passada traient fora del riu el coll i el pit, i jo en reconeixia una gentada. A poc es feu menys enfondit el riu de sang que sols els peus cobria i pogueren passar sense neguit. Tal com el riu aquí perd valentia i són primes les capes sanguejants, vull que vegis, digué qui ens conduïa, que a l'altra banda tornen a ésser grans i profundes i tot el riu retruny del sanglot de les ombres dels tirans. Senten allí de la justícia el puny, Atila, aquell que flagel·là la terra, i Sext, i Pirrus, i per sempre muny el plor Rinier Pazzo, i la desferra de Rinier Corneto, que tan mal varen fer i varen moure tanta guerra. I dit això, ens deixà i va passar el qual. Ens deixà i va passar el qual. Per enllaçar bé les síl·labes. Bé, doncs aquí és aquest pas, aquest camí que continua, i els comentaris d'en Segarra, que ens explica... Aquí a l'inici realment hi ha un fragment que és com molt complicat, de fer-lo entenedor a l'hora de recitar-ho. Que són frases molt llargues, construïdes de manera una mica forçada. Diu: deixar desenllar les sepultures dels heretges, els dos poetes avancen vers els cercles i subcercles que formen, estranyent-se, la profunda i horrible entranya de l'infern. Per davallar el cercle setè han de passar per uns penyals ensulciats i seguir un difícil i perillós pendent. En la part alta hi ha el guardià del setè cercle, el Minotaure. Les imprecacions que fa Virgili a aquest monstre i el que d'ell diu el Dan mereixen un comentari aclaridor per a les persones poc familiars amb les faules de la mitologia grega. I aquí ens explica, doncs, bueno, clar, és que és ple de personatges i d'història. El Minotaure, no?, que la infància dels cretencs, aquell que fou concebut dins de la vaca falsa. Era fill adulterí de Pasífae, muller de Minos, conquistador i rei de Creta. Pasífae tingué aquest fill monstruós del comerç amb un toro de la ramada de Posidó, el qual seduí ficant-se tota ella dins d'una vaca de fusta.
l'estil de Troia, no? Quan s'entra. El Minotaure, híbrid d'home i de toro, creixia en el laberint de Creta, que Minos li feu construir per Dèdal, devorant el tribut de donzelles i de minyons que els atenesos enviaven a Minos. Fins que Teseu, el duc d'Atenes, al·ludit en aquest episodi, arribà a Creta. I amb el fil d'or ofert per l'enamorada Ariadna, filla també de Minos, pogué entrar i sortir del laberint i de passada matar el Minotaure i alliberar Creta de la infàmia d'aquell monstre. El Minotaure, per la seva condició hòrrida, criminal i antropomòrfica, és escollit pel Dan per situar-lo a l'entrada del suplici dels assassins, dels tirans i dels violents contra el proïsme, i aprofiten els dos poetes el moment que el monstre està abaltit, com un toro que ha sentit el cop de massa al front, després de les paraules de Virgili, per eludir la seva fúria natural i proseguir la baixada del terreny ensorcit que condueix al cercle setè. Aquí realment hi ha un moment, per sol Virgili, hi ha un moment que li diu cuita perquè ara està atordit, no? Però si es desperta la seva fúria és perillosa. Aquí també explica, doncs, el fet d'aquesta primera vegada que ell passa per allà, el paisatge no era el mateix, no? Que el terreny era intacte i que el terratrèmol es produí poc temps abans que vingués aquell que llevà al diable la gran presa dels cercles superiors. Sempre ens fa veure, doncs, també Sagarra, que mai anomena ni a Crist ni a la Verge, i que representa que quan hi ha aquest gran terratrèmol és en la mort de Crist i que ve a buscar, doncs, els papes dels llims, no? Tots aquests que no han estat batejats encara, doncs, se'ls emporta i és el moment en què tot això cedeix, no? Aquesta terra que torna, aquest caos que comporta aquesta fusió, aquesta, no? Ho diu? Sí, vol dir que els elements universals disgregats del caos sentissin desig de fondre's novament, o sigui, que tot allò que s'havia separat. Aquí en el cercle setè hi ha tres subcercles o rotllos. El primer està limitat per una mena de rec circular dins el qual corre el riu Flegeton. Aquest riu és tot ell de sang bullent on pateixen immergits els violents contra el proïsme. Els que han estat violents contra els que són germans. A la riba del Flegeton i en la plana circular limitada per aquest riu, el Dan veu córrer una gran ramada de centaures armats amb bullacs, arcs i sagetes. Els bullacs eren on portaven les fletxes. Tres centaures d'aquesta ramada s'aparten de llurs companys i un d'ells, amenaçador, increpa els dos poetes intrusos. És el centaure Nessus. Virgili li diu que ja contestarà a Quiron el perquè del viatge i li recomana que no sigui tan impetuós, fent al·lusions a la faula de Nessus, el qual, enamorat de Deianira, muller d'Hèrcules, la va robar enduent-se-la a la gropa, la qual cosa motivà que Hèrcules, furiós, li engegués una fletxa emmetzinada amb la sang de l'hidra de l'Erma i el centaure morís. I ja mort es va prendre la venjança, perquè agonitzant deixà a Deianira la seva túnica, fent-li creure que tenia la virtut d'encendre amorosament a qui la dugués posada. Llavors Deianira imposa a Hèrcules per aconseguir doncs que ell tornés a sentir per ella la passió del seu bon temps, però Hèrcules, amb la túnica del centaure sobre el cos, es va tornar foll i morir. O sigui que això és l'inici de la fi d'Hèrcules, que és aquest titular tan fantàstic, que és el protagonista de l'Atlàntida, la nostra Verdaguer. Diu, Quiron, el cap dels centaures, fou el més entenimentat de tots ells. Per això Virgili vol parlar-li. I és amb ell que s'entén i li explica el perquè del viatge. Quiron era fill de Saturn i de la nimfa Filira. Fou metge, endevinaire, astrònom i músic, i educador i mestre d'Aquil·les. Folos, el tercer centaure, fou famós per la seva violent incontinència. En les noces del Piritous i Hipodàmia, enardit pel vi, volgué violar la núvia i les altres dones dels lapites. Diu, aquest passatge és també meravellosament narrat per Ovidi.
Un cop explicat per Virgili el perquè del viatge, Quiron mana a Nessus, que acompanya els dos poetes, fins a... que els faci passar a l'altra banda del riu. I és el Nessus que també els va fent de guia, eh? I aquest Virgili que li diu: ara el Sant Taure és l'ull, jo sóc el dos. Vull dir que hem de fer cas amb ell, que és el que ens guia, no? I aquí hi ha una colla de dissertacions sobre a quin Alexandre refereix el Dant, perquè hi ha diverses versions. Diu que la majoria dels comentaristes creuen que refereix a l'Alexandre per antonomàcia, o sigui, Alexandre el Magne, el rei de Macedònia, i altres creuen que fa referència a Alexandre de Feres, tirà de Tessàlia, el qual lluità amb Pelòpides i Epaminondes. Epaminondes. Aquest Alexandre feia vestir els homes amb pells de feres i els llançava als gossos. També tenia el costum de fer enterrar viva la gent. Per tant, sembla que hauria de ser més aviat aquest Alexandre, no? Ivan Balló li diu que el Dan es refereix a un Alexander Rex Jerusalem et Tyrannus Crudelissimus. Però la majoria dels comentaristes, entre ells Boccacci, creuen que es tracta del gran conquistador de la Pèrsia i de l'Índia. Del primer, no? Dionís, que és el tirà de Siracusa, aquí sembla que no hi ha gaires dubtes. Després els dos personatges, aquest Alazzolino, comte d'Onara, mort a la presó l'any 1259, que sembla que fou un vilíssim i cruelíssim tirà, que senyorejà i dominà per gran part de la Llombardia. Els ciutadans de Pàdua els robà fins la camisa i a molts els feu morir entre turments. I conta Giovanni Villani en la seva crònica que en una ocasió feu cremar 11.000 paduans. O sigui que Déu-n'hi-do. Anaven maldades, eh? El Ros és Obizzo II d'Este, marquès de Ferrara i de la marca d'Ancona, mort l'any 1293 pel seu fillastre, segons un, o el seu fill legítim, segons altres, Azzo VIII, el qual, com diuen les cròniques, va ofegar el seu pare amb un coixí de ploma. Diu, tots aquests tirans estan ficats dins el riu, fins a les celles. Però com que el nivell de la sang va baixant, trobem ara uns condemnats amb sang només fins al coll. Són els homicides, menys castigats que els tirans. Mostra entre aquests el centaure, una ombra apartada de les altres per la singularitat del seu crim, i diu: aquest, el cor partia en terra sagrada, l'honor del qual pel Tàmesi s'estén. I entenem que ha de ser algú anglès. I aquí el poeta refereix als fets següents reportats per l'historiador Villani. Essent Enric, germà d'Eduard I d'Anglaterra, en una església a Viterbo, en la qual es celebrava la missa, fou escomès i mort per Guido, comte de Montfort, el qual havia estat nomenat per Carles d'Anjou, vicari de Toscana. Guido digué que amb aquest crim venjava el seu pare Simó de Montfort, assassinat pel rei d'Anglaterra. Eduard recollia el cor del seu germà, el ficà dins una copa d'or i el feu posar damunt una columna, en el cap d'un dels ponts que en aquella època hi havia a Londres, sobre el Tàmesi. Després el nivell de la sang va baixant i el poeta va veient aquests condemnats que treuen el cap i el pit i diu que en coneix una gentada, no? Ho diu així ell, però no els cita. Aquí també, doncs, en Segarra diu que... O sigui, sembla que no vol citar segons qui, bueno, som sabeu que diu el següent cant, perquè també en cita d'altres, no? Que a vegades potser hi ha gent que coneix i que és amic de la família i que no vol citar, però en altres bandes ho fa, o sigui que... El centaure va seguint el marge fins a arribar a un punt que el riu de sang no té apenes profunditat i que és possible passar-lo a gual. El centaure, però, assegura que més enllà el riu es torna a enfondir i anomena entre els condemnats de l'altra banda del Gual Atila, Pirrus, rei de l'Epir, i Sext. Aquest Sext, segons uns, és el Sext Pompeu, fill de Pompeu el Gran, que no seguí precisament l'exemple del seu pare i es dedicà a la pirateria. Altres creuen que refereix a Sext Tarquini, fill de Tarquini el Soberg, últim rei de Roma.
i encara anomena el centaure dos criminals de l'època del Dan, Rinier da Corneto, lladre famós de les maresmes romanes, i Rinier Pazzo, de la noble família dels Pazzi de Florència, el qual era un terrible tallabosses i un lladre de camins. Segons l'Ottimo Commento, Rinier Pazzo fou un cavaller de la casa dels Pazzi de Valdarno, gran i antiga família del comtat entre Florència i Arezzo. Es dedicava a robar els prelats de l'església romana, vers l'any 1268, per la qual cosa foren excomunicats per Climent IV, ell i els seus descendents, i a Florència es varen fer lleis especials per perseguir-lo. Sempre trobem que de tant en tant necessiten l'ajuda, eh? Abans quan volien entrar a l'infern cada una espècie d'àngel, no? Vingut a, perquè els hi obrin la porta, perquè potser hi hauria estat contrariat, i els centaures, bueno. Cercle setè, rotllo segon, la selva adolorida, que és aquesta imatge que tenim aquí del William Blake i que havíem penjat al Facebook amb el gravat del Gustave Doré. Són preciosos aquests gravats. Aquí ens parla de Pierre de la Vigna i els suïcides, de l'Anno de Siena, Jacob de Sant Andreu i els malgastadors, i un florentí suïcida, és a dir, aquesta selva és els que s'han tret la vida. Diu, tot just havia nessos aquell gual passat, quan ens fiquem dins un boscatge on de camí no es veia ni senyal. No front de verda, sinó tosc ramatge. No tany ben llis, sinó sarment retort. I en lloc de fruita, espinagall salvatge. D'assassina a Corneto no és més fort el tou de brolla on la faran congries, només paròdi de la vinya i l'hort. Allà fan niu les repugnants arpies, les quals, de les estròfades, troians van treure, predient adversos dies. Alades, i amb el coll i el rostre humans, urpes als peus i plomes al gran ventre, dalt dels arbres gemeguen ululants. Al punt que el pas dins les Garrigues entra, sàpigues que és això el rotllo segon, em digué el guia, i has de ser-hi mentre no contemplis l'areny d'horror pregon. I ara guaita ben bé, que allò que es veu semblaria mentida en el teu món. Sentia així grans ais de tot arreu, però ningú que pogués fer-los veia, i desesmat vaig dar repòs al peu. I jo crec que ell va creure que jo creia, que allí deuria haver-hi algú amagat que entre les branques tal cridòria feia, perquè em digué, si havent arrabassat un brot el tronc amb la ferida deixes, no seguiràs pensant el que has pensat. I amb la mà vers les punxes i les queixes arrenco una branqueta a poc, i el seu tronc va cridar, per què m'es queixes? I rajant-li la sang per l'estaloc torna a cridar, com és que així em tortures? No ets piadós ni compassiu, tampoc? Homes fòrem i avui som plantes dures, però els teus dits ens han tractat pitjor que si haguéssim estat serpents impures. I a la semblança d'un verdenc tió que per un cap quan crema escup resina i per l'altre amb el vent fa un gemegó, així d'aquell esqueix brollar entre espina, ara sang i ara plor. I el brot llançant, resto com l'home a qui la por domina. Si ell hagués pogut creure meditant, li diu el savi meu, ànima ofesa, això que ha vist sols en llegir el meu cant, no hauria en el teu tronc la mà fet presa. És la cosa increïble m'induir a fer-li fer mala acció, que em pesa. Però compte qui ets, que ell pugui dir al món coses que et paguin de l'angoixa i avivin el record del teu destí. I el tronc, talment el teu parlar m'amoixa que ja no puc callar i vull fer les paus i no en raonaré amb paraula coixa. Jo sóc aquell que va tenir les claus del cor de Frederic i de seguida, d'obrir i tancar, van fer-se tan suaus que sols a mi del seu secret convida.
fidel vaig ésser al gloriós ofici tant que per ell vaig perdre son i vida. La meretriu, però, que en el seguici del Cèsar va afinant el seu grinyol, que és mal de tots i dels palaus és vici, ha brandat tantes flames al meu vol que el meu amo encenguera i ja inerma la meva glòria va tornar-se dol. Però el propi desdeny, per posar a terme el desdeny de tothom, cercà la mort i, essent com era just, injust va fer-me. Per les arrels del prunyoner retort, entre la gent que furga i maladeja, juro que jo vivia net de cor. I si l'aire del món és qui us oreja, el seu i el meu record, que encara cau del cop de puny que li clavà l'enveja. El poeta esperai em feu, en pau no el deixis i aprofita, que ara és l'hora i pregunta-li més, si no et desplau. I jo responc, tu el tens més a la vora, fes que et digui el que creus que em satisfà, car jo no puc, que la tristor m'acorre. I el mestre diu al tronc, ell et farà de bon grat tot allò que li demanes, però si és que el vols més obligar, parla encara si pots, que tenim ganes de saber com arriben dins del tronc i si en surten les ànimes humanes. L'arbre bufà aleshores baix i ronc, i el buf en aquesta veu es convertia. Doncs el meu contestar no serà llong. Quan surt l'ànima encesa de follia del cos que ella mateixa s'ha llevat, el cercle que fa set, Minos l'envia. Cau dins la selva en lloc que no ha triat, i tant si és un grumoll destre o maldestre, allí germina com un gra de blat. Creix plançó i esdevé planta silvestre, i en picar les arpies als seus brots fent-li dolor, fan el dolor finestra. Per les mortals despulles irem tots, i no essent just reprendre el que hom es lleva, no ens en revestirem, i entre sanglots les anirem arrossegant sense treva fins aquí dins, on cadascú el seu cos penjarà a l'esbarzer. De l'ombra seva. La nostra orella encara no reposa havia pres de l'arbre que parlava quan ens atabalà un xivarri gros, com sent aquell que el punt de guait esclava quan el senglar i els gossos baladrers aixorden, esqueixant la selva brava. I de mà esquerra van venir lleugers dos nafrats que en llur ràpida fugida trinxaven fullaraques i verders. I diu l'un, dura mort, no sents qui et crida? I l'altre, que semblava més cansat, diu, l'ano, no et van dar tanta embranzida les cames allà a Topo, en el combat? I com l'alè li era desmai i pena, es quedà dins d'un bruc, reconquillat. Darrere d'ell la selva anava plena de gosses, d'un bordat valent i agut, com cans llebrers desfets de la cadena. I el qui geia el matoll escorregut, a cops d'ullal i refregant genives el desfan, i els seus membres s'han endut. I emmena el mestre les sagnants estives de fulla trossejada, i amb buf greu l'arbre es lamenta per les nafres vives, i diu, oh tu, Jacob de Sant Andreu, què et fa que ens hagin esquinçat alhora? Sóc jo culpable del mal viure teu? Quan el mestre el tingué ben a la vora, li feu, qui fores que per tant desqueix el teu dolor sang i paraules plor? I ell digué, visitants que amb un mateix condol a contemplar l'estrall veniu de les fulles, vulgueu fer-me un feix i es reconeu-lo vora el tronc espriu. Jo sóc de la ciutat que pel Baptista mudà el primer patró, i per tal motiu, Mart, que és l'abandonat, la farà trista, i sort que d'ell, riba de l'Arno avall, encara té un record ben a la vista, o si no, fora inútil el treball d'aquells que allò que a ti la tornar brasa referen amb escarpa, pala i mall. Jo he fet patíbul de ma pròpia casa. O sigui que es troba amb aquest
Bueno, jo, el Virgili sembla que tingui ganes de que... que els expliquin, no?, les, què hi feu, si us en torneu, si us en podeu sortir d'això o no. I el Dante, que està absolutament garrativat, no?, representa. Aquí el Segarra diu un dels punts més impressionants i més patètics del poema, en el qual surt amb tot el relleu aquesta càlida imaginació dantesca, el podem apreciar en el cant 13. I en aquest cant es copsa la visió del segon rotllo del cercle setè de l'infern. La visió és de les coses més de mal somni que un pot imaginar. Es tracta de la selva dels suïcides. Els dos poetes penetren en una mena de bosc de negra i feréstega presència. No es veuen camins enlloc. Mates altíssimes de garriga, espinoses i recargolades, troncs torçats, branques carregades de punxes, ni un racó verd, ni una punta de frescor ni de tendresa. Per ponderar l'espró d'aquest bosc, diu que no és més espès el garrigar que les feres, que per odi als cultius, s'han triat entre Cecina i Corneto. Cecina és un riuet que passa per la regió volterrana i desemboca al Tirré, prop de Livorno. Corneto és una petita ciutat prop de Civitavecchia, en la Maresma toscana. A les branques dels arbres sinistres xisclen i gemeguen les arpies repugnants. Aquests monstres de la faula grega eren una barreja de dona i de ligot i vivien a les illes Estròfades, en el mar Jònic. L'episodi al qual al·ludeix el Dant de les arpies anunciant desastres i foragitant els troians de les estrofes, de les Estròfades, perdó, és explicat per Virgili. Dels poemes del guia. I les selves com encantades, se senten alls i laments de tot arreu, però no es veu ningú enlloc, fora de les arpies. I Virgili vol que el Dant es convenci del que són aquests arbres i li diu que trenqui una branqueta qualsevol. En ésser esqueixada de la branca, comença a brollar sang de l'esqueix i de la sang en surten fum i paraules. I l'arbre es queixa i enraona en veu d'home. I ell mateix explica que aquella selva està formada pels suïcides, condemnats a viure eternament convertits en arbres plens de punxes. Aquest també explica, no?, que ell era un home just i que va acabar, el fet de llevar-se la vida el va transformar. O sigui que després el suïcidi era... No, clar, és anar contra la llei de Déu, no? Virgili, on voler excusar el Dant del mal que li ha fet, dirà a l'arbre: si ell hagués pogut creure això que ha vist només llegint el meu cant, és a dir, no hauria posat la mà damunt teu. És a dir, que el Dant, tot i ser coneixedor de l'obra de Virgili, no ha reparat amb això que ell explica i per tant per això li fa trencar. Diu, aquest cant és l'Eneida, que en el llibre tercer explica com Enees, havent arrencat unes herbes del damunt d'una tomba, aquestes herbes sagnaren i de les arrels naixí la veu de Polidor, fill de Príam, que estava allà enterrat. Virgili, doncs, fa una comparació d'aquest passatge de l'Eneida amb el prodigi de la selva dels suïcides. Qui és aquest arbre esqueixat pel Dant? Ell mateix ho confessa. És Pierre de la Vigna. Nascut a Càpua, de baixa extracció, a finals del segle XII estudià a Bolonya i fou després canceller de l'emperador Frederic II. Home de confiança de Frederic, va viure molt temps ocupant el seu alt càrrec, fins que fou, segons el Dant i segons altres, injustament acusat de traïció. L'any 1248 Frederic el feu empresonar i Pierre de la Vigna, desfet i desesperat, es va matar al cap d'un any dins la mateixa presó. És a dir, que el pobre, ja em diràs, sobre que el condemnen injustament, se suïcida i ja acaba condemnat. Diu, aquesta és la versió més corrent sobre la mort de Pierre de la Vigna, acceptada per Guillany. En el Registro dei Privilegi de l'Ospedale Nuovo di Pisa es diu que Pierre de la Vigna, trobant-se sent miniat on Frederic, fou pres per ordre de l'emperador i conduït a Pisa dalt d'una mula per ésser-hi apedregat. Pierre de la Vigna, endevinant la mala fi que li esperava, va caure intencionadament de cavall i es va obrir el cap. Alguns comentaristes del Dant accepten aquesta versió, però tothom convé a dir que Pierre de la Vigna era un home eminent, de gran saber i gran virtut, víctima de l'enveja que despertaven els seus alts càrrecs.
com la vida mateixa, això, veiem que... Just. Que doncs en sortim. Bé, per això, la Divina Comèdia és encara... No, i està bé, totes aquestes explicacions, a més que falsegarra, perquè realment posen dins del context. I un cop Pierre de la Vinya s'ha donat a conèixer i ha intentat, de fet, clar, són les èpoques de Catalunya, en aquest moment també era important, en el segle XIII, no? Un cop de la Vinya s'ha donat a conèixer i ha intentat justificar-se, Virgili li demana que li sigui dit com, essent ell i els qui l'acompanyen, esprits humans, viuen ficats dins les soques d'arbres tan singulars i si mai en poden eixir. L'explicació que dona el condemnat és magnífica com a explicació poètica, sobretot els mots finals, quan conta la manera com ell i els altres suïcides aniran a cercar llur cos abandonat al món, però no se'n podran revestir i cadascun d'ells el penjarà al seu arbre. Això també em recorda La mort i la primavera de la Rocoreda, deia els arbres. Ah, sí. Que cada quan neix té un arbre... Bueno, és molt bèstia, La mort i la primavera també. Però no se'n... Bueno, i al final a més t'acaben posant a dins de l'arbre, l'arbre com que se't menja, eh? Sí, que... a la Rondeda. Diu, és originalíssim el vers referent a les arpies que diu que picant l'arbre, fent-li dolor, fan el dolor finestra. Però en aquest dolor s'esbrava en gemecs, és a dir, que és una manera de finestra pel dolor, és una manera de deixar-la d'obrir la via. Diu, després d'aquestes explicacions de Pierre de la Vinya apareixen en cursa desesperada dos éssers despullats, perseguits per una canilla de bosses negres. Són dos dissipadors de fortuna. Per allà. Diu, un d'ells pot fugir selva endins, l'altre, amb l'alè perdut, s'amaga dins un d'aquests sinistres matolls i les bosses negres el mosseguen. Fan malbé les fulles de la mata que el protegeix i a cops de dent es queixen el desgraciat dissipador i s'enduen els seus membres sanguinejants. El primer d'aquests dissipadors que aconsegueix fugir és l'Ano de Siena, o Arcolano Maconi, segons alguns comentaristes. Aquest Lano es llançà la mort segura en la batalla de Pieve del Topo, esdevinguda l'any 1287, entre els sienesos i els aretins. Segons l'anònim selecte, Lano heretà una gran fortuna del seu pare, però fou eixugada en poc temps per la seva folla prodigalitat. Recordem que anava contra els pròdics, també. Això estava en un altre cant. Diu, convertida en un pobre mort de gana, es trobà, sí, o sigui, tant els avars com els pròdics són condemnats. Convertit en un pobre mort de gana, es trobà amb altres sienesos a la batalla del Topo i podem fugir, salvar la pell, preferir la mort abans de tornar a Siena amb tanta pobresa. L'altre dissipador, que no aconsegueix fugir de les bosses i que és espassejat dins el matoll, és Giacomo de Sant'Andrea de Pàdua, famós hereu Escampa. Fet assassinar per Ezzelino IV. Benvenuto Rambaldi explica follies i extravagàncies d'aquest subjecte, en les quals es barreja la crueltat amb el deliri de grandesa. En les bosses negres, que van darrere d'aquests dos desgraciats, alguns comentaristes hi volen veure simbolitzats els remordiments. Altres, amb una imaginació més realista, interpreten que són els creditors que els persegueixen a desgrat de veure'ls despullats i sense res per poder pagar els deutes. Però bueno, se n'enduen cadascun d'ells un membre, no? Diu, ara bé, un cop les gosses s'enduen els membres de Giacomo de Sant'Andrea, senten els poetes les lamentacions de l'arbre dins la brossa del qual s'ha refugiat Giacomo. Les negres gosses despiadades li han fet malbé la fulla, també, clar, han fet mal al matoll, i l'arbre invectiva el dilapidador dient-li que ell no té cap culpa dels seus pecats. Aquest arbre és l'esperit condemnat d'un florentí suïcida. Qui és aquest subjecte? El Dant no ho aclareix.
Segons la majoria dels comentaristes, aquest florentí és l'Otto degli Agli, famós jurisconsult, el qual es penjà dins de casa seva per causa d'una sentència injusta. Algú creu que era Rocco de Mozzi, home riquíssim esdevingut pobre, que igualment es lligà una corda al coll i es penjà de les vigues de casa seva. Segons Boccacci, el Dan no diu el nom del suïcida, potser perquè la seva família era honorable i coneguda del Dan, encara que el Dan no acostuma a gastar aquesta mena d'escrúpols, com veurem molt aviat amb Volatini i altres casos. També creu Boccacci que, com en l'època del Dan, els suïcides a Florència foren una mena de plaga. Cadascú pot aplicar aquest suïcida la personalitat que li vingui més de gust. És curiosa l'explicació que de Florència dona al condemnat. El text del poema resulta una mica difícil si no es té present la crònica del Villani. Segons aquesta crònica, Florència pagana tenia per patró el déu Mart, a honor del qual erigí un temple meravellós. Convertida la ciutat al cristianisme, el temple fou dedicat a Sant Joan Baptista i l'estàtua de Mart fou posada damunt una torre prop de l'Arno. Quan la ciutat fou, segons una llegenda, destruïda per Àtila, l'estàtua caigué dins el riu i quan en temps de Carlemany fou reedificada Florència, va córrer l'opinió, atribuïda als antics, que no es podia refer la ciutat si abans no es trobava i no s'extreia del riu la imatge de Marta, de Mart. Cosa que es va fer i es col·locà l'estàtua a la riba del riu, allí on avui hi ha un dels caps del Ponte Vecchio. En les grans inundacions del 1333 l'estàtua tornà a caure al riu i molts tremolaren perquè persistia l'antiga tradició que quan l'estàtua caigués o fos canviada de lloc, Florència seria víctima de grans desastres i revoltes. I bueno, aquí ell diu que aquesta, la crònica del Villani, és important perquè això no hi havia al Google, això sí que era investigació, coneixement. El cant 14. Cercle setè, rotllo terç, violents contra Déu. Cap a neu, el vell de Creta i els rius infernals. Després que el meu amor pel lloc nadiu m'entendreix, duc les fulles escampades al vol del tronc que ja res més no diu. I al límit, dirigint nostres petjades del rotllo terç amb el segon, i allí coses horribles foren contemplades. Per explicar el nou càstig que em colpí, dic que arribàrem a una gran planura on d'herba no se'n veia ni un sol bri. La volta aquella selva de paura, com a la selva volta aquell fossat, i en sé a la partió el meu pas s'atura. El terra era un sorral assedegat, molt semblant a l'areny que petjà un dia Cató amb la vestidura de combat. Oh, venjança de Déu, i com deuria tenir-te por qui conegués la crua penitència que als ulls se m'oferia. Vaig veure grans ramades de gent nua escampant llur gemec per tot arreu, pel càstig que en llur ombra es perpetua. Entre elles hi ha qui de sovines geu. Altres hi seien totes aclofades i marxaven les altres sobre el peu. I eren més les que feien les trascades i menys les ajagudes al turment, però amb llengües pel plany més desfermades. Damunt aquell sorral, pausadament, el foc en amples borrallons plovia, com fa la neu als Alps quan para el vent. Així com Alexandre, en la Xurquia d'Índia, va veure sobre el seu estol caure flames de l'astre que ens és guia i ordres donar de trepitjar bé el sol perquè no es propagava la foguera com més el foc es mantenia sol. Així el descens d'aquelles flames era encenent les arenes crepitants per enfondir-hi la tortura fera. I era negre el bregar sense descans dels perduts que la nova flamarada, quan queia, s'expulsaven amb les mans.
I jo dic, mestre, tu que has conjurat l'adversitat, menys els dimonis durs que arran de porta ens van negar l'entrada, qui és aquell tan alt i de segurs despits a qui la flama no intimida i la pluja no fa els membres madurs? I el damnat, adonant-se de seguida que jo parlava d'ell, ens fa aquest crit. Mort sóc igual que com vaig ésser en vida. Si Júpiter cansava l'ennegrit ferrer que va forjar la flama aguda del llamp que m'ensorrà en l'eterna nit, i tota la suor fos espremuda de la tropa que l'Etna el fer robat i cridés «Bon volcà, presta'm ajuda!», tal com va fer de flegre en el combat i anés sagetejant-me fúria intensa, de mi no fora alegrement venjat. Llavors Munguia a contestar comença amb forta veu, com mai li hagués sentit. Oh, capaneu, en ta supèrbia pensa com se't fa greu el càstig escollit. I llevat de ta ràbia no hi hauria un turment que fos digne del teu pit. I més dolç, i girant-se a mi, el meu guia em fa: aquest orgullós fou un dels sets, que Tebes assetjaren i congria encara contra Déu aquella set de desdeny. Més la seva menyspreança li fa el càstig més viu i més estret. I ara segueix-me, si el teu cor no es cansa, i guarda't amb els peus de tocar el foc i arramba't al cantó del bosc avança. I... És que no, arrambat i arram... Ah, no, i arrambat, perdó. I arrambat al cantó del bosc que avança. I bo i callant ens aturem a un lloc on brolla un riu que selva enllà fa via i el roig del qual encara em torna groc, com aquell doll que el bolicà m'envia i l'aigua s'emparteixen quan s'esbrava les pecadores, aquell rec corria. La sorra endura pedres canviava el vol del rec. Per això havia pensat que entre els dos rotllos per allí es passava. Entre totes les coses que has mirat de les hores que entraren per la porta que mai a cap persona s'ha negat, jo et dic que res l'atenció s'emporta com aquest riu que tens aquí present i sobre el qual la flamarada és morta. Tals paraules el mestre anà dient i vaig pregar-li que seguís encara el meu ample desig d'ant aliment. I em diu: enmig del mar una illa pare desfeta avui que Creta té per nom, i el seu rei feu la vida pura i clara. Una muntanya s'hi dreçava com un paradís, anomenada Ida, que avui és un abandonat tocom. Com a bressol segur fou escollida per Rea, i per millor guardar el seu fill, quan plorava, els servents feien gran crida. És allí un ancià, l'únic cabdill, a Damietes, tot girat d'esquena, i mira Roma com el seu espill. Té d'or fi, galta i front, clatell i trena. El braç i el pit són del més pur argent i fins a l'entreforc l'aram l'emplena. El ferro, puixa avall, es va estenent, llevat que té el peu dret fet de terrissa i que el seu peu esquerre és més potent. Fora del cap, el cos tot s'escardissa i per l'esquerda el seu plorar fa un gal i el plor va foradant roca massissa. I dirigint-se cap a aquest fondal, fa a Caron, Flegeton i el llac Estigi. Després baixa, seguint aquest canal, fins allà on de pendent no hi ha vestigi, per formar-hi el cosit. I d'aquest llac no en parlo, que has de veure en el prodigi. I jo dic, si l'esquerda i el sotrac del plor són a la crosta de la terra, com és que el riu es veu en aquest bac? I ell em diu, aquest lloc rodó s'enterra i tot i que molt tros has caminat, seguint el fons i anant cap a l'esquerra, encara tot el cercle no has voltat. Per tant, si cosa se't presenta nova, no mostri meravella el teu posat. Mestre, insisteixo encara, on és que es troba el Flegeton i l'Ateu?
que d'un no res n'has dit i l'altre és d'aquell plor, la prova. I ell, em preguntes, m'ets plaent i entès. Però el bullir de l'aigua sangonenta hauria l'un dels rius fer-te palès. Fora d'aquí veuràs la teua en lenta cursa i veuràs les ànimes a dins quan el penediment llurs culpes renta. Després digué, deixem aquests camins del bosc i tu segueix el meu darrere i trepitjant pel marge i marge endins, que és el lloc on no arriba la foguera. Aquí Segarra ens diu que abandonar el rotllo segon del setè cercle infernal, que fa tota la volta, on gemega la selva de suïcides, el poeta penetra en el rotllo terç, en el qual són castigades les tres menes de violents. Els violents contra Déu, els violents contra la natura, o sodomites, i els violents contra l'art i la natura, o usurers. En el cànon hem vist ja la classificació i distribució d'aquests pecadors dintre el pla general de la ciutat de Lucifer. Ara ens trobem amb aquestes tres menes de violents situats en un areny estèril i sofrint una continuada pluja de foc. Els que pateixen un càstig més greu són els discurs ofensors de la divinitat, que geu en boca en l'aire i han de rebre tot el foc que els cau damunt. Els usurers seuen acoblats i els sodomites poden passejar-se i evitant tot el que els és possible la pluja de foc. Ui, estic empaussant. En aquest cant 14 el Dant s'ocupa dels violents contra Déu, però entre tots els personatges que l'infern s'ofreixen per aquest pecat, només ens fa conèixer una figura de la Grècia heroica, Capaneu. Capaneu és un personatge esquilià que després, en la poesia romana, ofereix llarg tema a Estaci. Fou un d'aquells reis que, juntament amb Adrast, del seu sogre, Tideu i Pomedont, Amfiarau, Partenopeu i Polinices, assetjaren a Teucles, rei de Tebes, després de la mort d'Èdip. Aquesta gesta ha donat argument a dues grans tragèdies gregues, el Set contra Tebes, d'Èsquil, i l'Antígona, de Sòfocles. Capaneu era fill d'Hipònous i de Laodice, i es conta d'ell que trobant-se fora els murs de l'assetjada Tebes, requerí Júpiter i s'hi contrapuntà, vantant-se que del pare dels déus no en tenia per a res. Júpiter, indignat de la sacrílega provocació, li engegà un dels seus llamps que el deixà mort a l'altre. L'insensat menyspreu que sent aquest personatge per la divinitat li dura després de la mort. I en el diàleg que té amb Virgili es pot veure fins a quin punt aquest soberg i estrabolat Capaneu planta cara sota l'horrible pluja de foc. No desisteix, no? Diu que Capaneu diu, si Júpiter cansés l'ennegrit forjador, que es refereix a Vulcà, i fes suar a tots els qui baten ferro en l'Etna, que són els cíclops, tal com va fer a Flegre, vall de Tessàlia on combateren els gegants amb Júpiter, i amb totes les sagetes m'anés ferint contínuament, de mi no fora alegrement venjat. És a dir, no podria tenir l'alegria ni la satisfacció de veure'm humillat. Després d'aquesta terrible confessió de supèrbia, Virgili li dirà que en ell el càstig s'agreuja, perquè hi ha la pena del foc i la preocupació constant de rebel·lia, i que només la ràbia de Capaneu, la qual el fa patir atrosment, pot ésser un martiri proporcionat al seu furor, el pecat de supèrbia. I els dos poetes deixen Capaneu mal parlant de Júpiter, i camina que caminaràs es troben amb un riuet de sang damunt el qual s'apaga la pluja. Les vores d'aquest riu són sòlides, no com l'areny de la pluja de foc. I el poeta es pensa que constitueixen el pas per anar del rotllo terç al quart, dins el cercle setè. I Dant, que tan sovint compara paisatges coneguts amb les coses de l'infern, diu que aquest riuet és com el que ix del Vulcano i que després parteixen entre elles les pecadores. El Vulcano és un petit llac d'aigua mineral bullent a 2 milles de Viterbo, del qual naixia un riuet.
Aquesta aigua, a una certa distància, quan s'havia refredat una mica, l'anaven a cercar les pecadores, les prostitutes, i se les repartien, i se l'enduien per fer-ne aplicacions més o menys higièniques. És curiós veure com al Dan no se li escapava res. Virgili diu al Dan que aquest riu és una de les coses més notables que es puguin veure a l'infern. La curiositat del nostre poeta obliga el seu mestre a un parlar més explícit. I per boca de Virgili, el Dan ens exposa un dels símbols més vells del seu poema, en el qual els elements pagans i els elements bíblics es donen la mà per oferir-nos una concepció purament dantesca de la història del món i del destí de l'home. Comença Virgili rememorant la pagana edat d'or, l'època comparable, dintre la mitologia grega, al bíblic paradís terrenal. Parla de Creta, l'illa afortunada escollida per Saturn per establir-li el seu regne, i durant l'imperi saturnià els homes foren purs i es produïa en el món la famosa edat d'or, cantada per tots els poetes antics, reviscolada en tota la poesia pastoral del Renaixement, al·ludida pels lírics més notables de tots els temps i meravellosament inserida per Miguel de Cervantes en un dels capítols més coneguts del seu Quijote. Cita Virgili la importància del món i del centre de Creta. En aquesta muntanya, Rea o Cibeles, amagà el seu fill Júpiter, perquè Saturn, el pare, no se'l mengés. Saturn, per anul·lar la profecia que afirmava que ell fora destronat per un dels seus fills, anava menjant-se'ls un darrere l'altre, a mesura que Cibeles els posava al món. La mare, indignada per la voracitat del seu reial i diví marit, amagà Júpiter, el qual fou nodrit per la cabra Amaltea dins les espesses selves de l'Ida. Quan Júpiter plorava, els servents de Cibeles feien un gran terrabastall perquè Saturn no sentís els plors del seu fill. Aquí m'ha vingut l'infanticida de la Víctor Català. Molt bèstia, també. En aquesta illa meravellosa i en aquesta muntanya extraordinària es decidia en un temps mític la sort dels déus i dels homes. Ara, diu Virgili, Creta és un racó mort i abandonat. L'única cosa que resta dins la muntanya de Júpiter és la gran figura d'un vell de notable i original composició. Ara bé, aquesta figura del vell de Creta, Dan no la manlleva de cap text virgilià ni de cap poeta precristià, sinó que és extreta, podríem dir calcada directament de la Bíblia. Aquí aprofundeix una mica més en tot això, però crec que ja ens n'anem. Deixant de banda la interpretació de caràcter mitològic i acceptant la interpretació històrica més adient la intenció del Dan, el pit i els braços d'argent representen el principi de la decadència romana, que és aquesta estàtua bíblica. Perquè aquí se'n va cap a... En aquest temps, diu Daniel, el Déu del cel produirà un reialme que mai més no serà destruït. I que es val d'una figura simbòlica per afalagar el rei i després per manifestar-se autèntic profeta d'Israel exaltant la vinguda del Messies i el reialme de la celestial Jerusalem. El Dan, fill d'una cultura cristiana incorporat a una concepció històrica i política del món, també tira l'aigua al seu molí. I en el vell de Creta no cal veure-hi només la imatge de les quatre edats dels antics, com ha donat a entendre alguns comentaristes càndids. La intenció del nostre poeta és molt més forta i la seva visió molt més personal. Anem pel cant 15. Si voleu fer comentaris o així, no sé si...
nosaltres vam anar a aquesta cova. Ah, sí? Zeus. Pels turistes, eh? Però hi vam anar i dins tot crec que és de veritat la cova. Perquè ens va passar una circumstància curiosa. Vam començar a pujar pel camí, vam començar a trobar gent a sobre de burros i més complicat. Un camí de pedres molt desagradable de caminar. Sí, sí. I vam arribar a dalt. I anaven davantant burros amb gent a sobre, no? Sí. Però vam arribar a dalt i vam baixar baix de la cova, hi havia algun llum, una mica d'abelles, això diuen que ja hi eren, i vam pujar. I llavors vam veure més clar, perquè vam veure que hi havia dos camins, un per als burros i un per les persones. I vam pujar com a burros i vam baixar com a persones. I abans de tot hi havia una parada que feia un suc de taronja molt bo, amb una color que feia. Sí que heu trepitjat. Sí. La cova de Zeus. Sí, és per fer, després podríem organitzar un viatge. No? Sí, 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 sí. Oh, sí, seria genial. Ara ho sigui. Sí. Després. Com arribem al final ja haurà acabat això del Covid. Sí, això espero. És com una mena de penitència, estem fent aquí. Estem recordant d'allà on podem anar a parar, eh? Perquè, però aquesta història dels suïcides a mi em té molt amoïnat. Això hauria de ser el purgatori, no l'infern. Els suïcides pobrets, si tots van tenir un mal moment, i vaja, els que estiguin per l'eternitat, no trobo que sigui un crim. No, exactament, a més ja t'ho posa com en evidència, no? Clar, sí. Això no s'ha de ser bé. Per ells era, suposo, es costa de veure que és tan greu, vist des de la doctrina. És anar contra la llei de Déu, eh? Clar. La, Déu et dona la vida i ell decideix quan t'has de morir, i si tu te lleves la vida, coi, estàs passant de Déu. Sí, estàs passant de Déu. És molt dur, portes molt malament. Sí, clar, és la visió cristiana. I el que costa tot el tema de l'eutanàsia, no? I a part d'això hi ha moltes coses, que dius, aquells que estaven castigats perquè eren massa pròdics, sí. Massa poc, home, el punt mig de tot això és molt difícil de trobar. Sí, clar. Jo també l'altre dia deien que dels 7 pecats capitals també hi havia hagut la vanitat i Sant Tomàs d'Aquino la va treure. Ah, sí, Sant Tomàs. Sí. Sí. Doncs però que la dius per què, no? No ho sé. Perquè la vanitat ja és, dins, ja és immersa dins de tots els altres pecats, no? De fet és una idolatria al jo, no? Tant la ira com la cobdícia, com l'enveja, no sé. Però sí, sí. Clar, el Dan, no sé, per això a vegades sembla que també volia com deixar en evidència això, no? Lo injust de que un suïcida estigui a l'infern, no? Que segurament doncs era segons el pensament. De l'època, no sé. El cas d'aquell... A los suicidas no se les enterraba en cristiano. El primer ministre... No se les enterraba en cristiano, los suicidas. És veritat, estaven a fora. O sea, que peor castigo que no enterrarte en cristiano. Sí, per això potser ja deia els llibres que semblava que estaven aquí. Sí, hi ha molts casos, però aquest que explica aquí, aquell primer ministre que era tot confiança del rei i que a través d'una maquinació el posa a la presó i bueno, agafa una desesperació i es mata. Ara diríem una depressió. Sí, i clar, a veure... Home, però si et tanquen per una depressió... Sí, sí, no. Ell allà se sent injustament jutjat, dic, clar, no pot suportar-ho. És com víctima de l'enveja sí, i de... Clar, no? I ara perquè m'ho posat a la presó, si ja no ha fet res. Sí, sí. I quan el moment de matar-se és quan... Clar. No ho valorem igual. Tots aquests pecats capitals, n'hi ha de capitals que ens semblen insignificants. Ara, en aquests moments, sí, clar. Però bueno, jo trobo una mica fort que no els haguessin donat una segona oportunitat als suïcides. Però el suïcida no és un pecat capital. Què és un suïcida? No, és un pecat contra Déu. Sí, és un pecat contra Déu. Clar. No. Perdona, a mi col·legi m'havia ensenyat que això era un pecat contra Déu. No deixa de ser un assassinat. Una llista de pecats capitals. No, un assassinat és altri, el mateix.
te treus la vida tu mateix. És una, la vida, com deies, la vida és dret de Déu, el posar-la o quitar-la. És el no mataràs. No mataràs ni a tu, ni al teu germà, ni al teu veí. A ningú. A ningú. A ningú. Te'n fots i aguantes. Exacte. Aquí hem vingut a patir i guardaràs el bany de llàgrimes. I aguantar la ira de Déu. Perquè això no pot ser el que es va repetint amb les epidèmies i les pestes. Sí. Era la ira de Déu. Sí, i la gent creia fermament que quan hi havia una cosa tan terrible com les pestes negres, doncs, era perquè havien pecat. I després, esclar, se les empescaven de les mil i una maneres, que ara també ens fan riure, però en el fons creien fermament que els castigava Déu. Sí. Ai, penses, com és possible, no?, que en aquell moment la mentalitat de la gent arribés en aquest punt de dir, clar, si no sabien què era una malaltia, ni d'on venia, ni el per què, doncs... No, clar, que el desconeixement, evidentment, fomentava tota aquesta creació. Això amb el cristianisme i el paganisme. Sí, sí, igual, igual. Si hi havia una inundació, la culpa seria de que algú ha fet malament i el Dios tal no es castiga. Sí, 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 clar, el Déu ens castiga. En canvi, tot el cristianisme va erigir els seus temples a sobre dels monuments pagans. I les festes. Les festes, sí, sí. Això, i el Verdaguer sempre també ho explicava, no?, que ell havia fet la missa entre un dolmen i un altar. Sí. Per tant, aquí es casaven les dues creences. Fa pensar. Sí. Però per això també el van fastidiar bastant. Oh, també. Aquest sí que va rebre, eh? Pobre. Cant 15. Cercle setè, rotllo terç, sodomites. Brunet llatí, Francesc de Corso i Andrea de Monzi. Anem per un dels marges, aleshores, i al fum del riu, el riu abriga tant que allibera del foc l'aigua i les vores. Com els flamencs de Bruges a Wissant, capurucs en l'onada violenta, dics de defensa, perquè fugi, fan. I com els peduans al llarg del Brenta protegeixen llurs cases i castells, si a la Caríntia la calor es presenta, així eren fets els marges. Però en ells no hi volgué ni tant gruix ni tanta alçada el qui manava escarpes i martells. Era la selva ja molt allunyada, tant que fora de mal endevinar per qui s'hagués fiat de la mirada quan altres esperits van topar, que pel marge venien en patrulla guaitant-nos, com de nit solem guaitar quan lluna nova de claror ens despulla. I les celles anaven estrenyent, com fa el vell sastre en enfilar l'agulla. Mentre ens escorcollava aquella gent, un, que em coneix, m'agafa per la roba i, oh, meravella, va cridar, estenent els seus braços, i encara que l'ull el troba cremat de rostre, tan precís i net record al fons de l'ànima em renova, que el meu esguard l'endevinà de dret. I senyalant-li amb el meu dit la cara, li responc, «Vos aquí, misser Brunet?» I ell respon, «Oh, fill meu, amb gust repara Brunet llatí, si del seu trist ramat, per parlar amb tu, recula i es separa». I jo dic, «Us escolto de bon grat, i vora vostra de tot cor s'hauria, mentre ho consenti aquest que m'ha guiat». «Oh, fill», digué, «si algú en la nostra via es detura, després, geu per 100 anys sense moure's sota el foc que el rostiria. Camina i trascaré pels teus tirans i després faré cap a la ramada, que de l'etern suplici plora els danys. No m'atrevia jo a la davallada per ajuntar-m'hi, més la testa sí que en reverència vaig tenir agotada». I ell diu, «Quina fortuna o quin destí ans de l'últim gemec cap a si et mena. I qui és el qui et mostra aquest camí?» Allà dalt, on vivim la llum serena, li responc, «Em vaig perdre en una vall abans d'ésser arribat a l'edat plena. Ahir al matí passava tal treball i aquest, salvant-me d'una dura arpella, a casa em va tornant per aquest call». I em diu Brunet, «Seguint la teva estrella,
no pot fallar-te un honorable port, com vaig preveure-ho en la vida vella. Si jo tan abans d'hora no hagués mort, veient el cel amb tu ben disposat, t'hauria estat en el treball conegut. Però aquell poble verinós, ingrat, que Fiesol engendrà en l'època antiga i en manté encara la rusticitat, per ben obrat farà gent enemiga. I és de raó que amb esprejant cervers no madura de gust la dolça figa. D'Orbs, ja d'antic, pel món llur fama és. Gent gasiva, envejosa i sang superba. Que llur mal fer la pell no t'embrutés. Que llur mal fer la pell no t'embrutés. Ja la fortuna tant d'honor et serva que fam tindran de tu dins cada extrem. Més lluny del boc ha de romandre l'herba. Les bèsties fiesolanes de mal trem s'entredevorin sense tocar la planta, si encara en brota alguna de llur fem, on es revifi la semença santa d'aquells romans que allí restaren quan anà a fer-hi el seu niu malícia tanta. Si el meu prec fos atès, dic, contestant, de nostra vida no seríeu fora, i encara jo us veuria al meu davant. Car tinc fixa en la ment, i avui m'acora, la vostra imatge, i vostre esguard patern, quan el món esmerçàveu hora i hora, ensenyant-me com l'home esdevé etern. I el molt que us agraeixo tinc el deure, mentre visqui, amb la llengua, de fer extern. D'això que heu dit de mi no em vull distreure, i amb altres dites vull contar-ho llest, a dona que ho sabrà, si la puc veure. Solament vull que us sigui manifest que, sent de consciència netejada, a la fortuna, quan vindrà, estic prest. No m'era el que m'heu dit cosa ignorada. Mogui sa roda la fortuna, tant com bé li plagui, i el pagès l'aixada. El meu mestre, aleshores, inclinant el cap sobre la galta dreta, em mira i em diu: bé, escolta aquell que va apuntant. No per això la meva dèria vira i pregunto a Brunet quins en el plor li són companys de més alta cadira. I ell em respon: saber d'alguns és bo, però el tallar amb els altres més s'ajusta que el temps cortejaria per tant sop. No van ésser cervells de mida justa, sinó clergues i plomes de gran crit, tarats d'un mateix cor dintre la fusta. Pricià va amb la colla compungit, també Francesc de Corso, i tu pots veure si aquesta tinya et fa encuriosit. Aquell que de Florència un jorn va treure el servent dels servents i per poc seny a Vicenza amb la mort hagué de geure. D'altres et parlaria, més s'estreny al passejar i al conversar, canvia una nova fumera aquest areny i ve gent que no em cal per companyia. El meu tresor et vull recomanar, en el qual visc. Res més, no et pregaria. I fugint, un d'aquells em recordà de Verona en la cursa del drap verd corrent per la campanya. I fent-se enllà, em semblava el qui vens i el qui no perd. Ai, perdó, em semblava el qui vens i no el qui perd. Ja era jo. El qui no perd. I no el qui perd, el qui no perd. He trobat difícil d'entendre. D'entendre aquest, eh? Això del tresor no sé què vol dir. El meu tresor et vull recomanar. Tresor en majúscul. En majúscul. No sé què vol dir això. Bueno, perquè sembla que ell és el que li ha ensenyat la doctrina, no? Sí. Aquest mestre. I no sé... A veure, què ens explica el Segarra? Diu, passant per un dels marges de pedra a la vora del riu, poden veure els poetes l'esplanada de l'areny on cauen les flames i per on es passegen els violents contra la natura, els sodomites. El fum que puja del riu allibera de la pluja de foc el lloc on caminen, i aquest marge per on passen els poetes fa pensar el Dan en els dies de defensa que fan els flamencs entre bruges, en els dics, perdó, de defensa que fan els flamencs entre bruges i Guizante. Aquest Guizante
creuen la major part dels comentaristes, que és Wizard, no Gant, com han dit alguns, ni l'illa de Gatsa, com he vist en una traducció francesa. Vila de Flandes, o sigui, Wizard aquest, o és una vila de Flandes al sud-oest de Calais. I li recorda també les defenses que fan els peduans al llarg del Brenta quan la calor fon les neus a la Caríntia, que comprèn la Valsugana, regió en la qual neix el Brenta. Però els marges que aquí veu el Dan no són de tanta alçada ni tan grossos, perquè així ho volgué el mestre que va fer-los. Aquest mestre tant pot ser Déu com el diable. Venen, home, si és clar, que no els dos extrems. Venen els esperits dels sodomites i guaiten fent esforços els dos viatgers, com el que camina de nit amb la lluna nova, o com el sastre vell que per enfilar l'agulla va robar les sedes. Sí, això és molt maco. Entre aquests malaurats, el Dan en veu un que té la cara sucarrimada i el qual, no obstant això, no pot deixar de recordar. Aquest en reconeix el poeta, li allarga els braços, i el Dan, estranyadíssim, senyalant-lo amb el dit, exclama: «Vos aquí, missé, Brunet, missé, vol dir... missé és algú que va a missa, no?» Sí, no sé. Missé... Monsenyor. Monsenyor, mallorquí. Com molt de respecte. Sí, monsenyor. Sí. És religiós. També ho he pensat que és religiós. A Mallorca diuen missé i tal. Com monsieur. No com de missa. O senyor o monsenyor. Senyor, és el mateix. No, no, el monsenyor. Ho puc mirar aquí a la... a la Covemolla. Sí, que deixa com monsieur, monsenyor. Sí, té més com a senyor que no pas com a cosa eclesiàstica. Sí, però fa pensar en missa, però... Exacte, no. Jo perquè després, al veure el que li explica, m'ha semblat que podria ser. Missé, hi ha tres excepcions. Un que va molt a missa... Missaire. Missé, tractament equivalent a monsenyor, que es donava a persones de molta autoritat i principalment a gent lletrada. Ho sap absolutament. Llavors hi ha aquests exemples d'antic. I això també vol dir advocat i tafaner, etc. Però jo, parlant amb la gent corrent del carrer, ho he sentit també. És que Mallorca parla d'un català molt, molt, una mica arcaic, però autèntic. Bueno, ells a vegades n'estan descontents, perquè dic, no, si dieu paraules, nosaltres ja les tenim absolutament. Ens hem perdut. Vull deixar-la... Aleshores, jo sóc el missè, no ho hauria sentit, home. Posa aquí missè d'obret. Missè, sí, sí. Dius, querido, que d'aquesta exclamació del Dan en reconeix a Brunet o Latini entre els sodomites, i del fet de no haver preguntat per ella a Chaco, com ho feu a propòsit de Rusticucci i de Tecchiaio, sembla poder-se deduir o que el pecat de Brunetto Latini no fos generalment conegut i el poeta, per casualitat, se n'assabentés alguns anys abans o després de 1300. O que en principi es pensés que es tractava d'una calúmnia i solament més tard, quan Brunetto Latini ja era mort, hagués tingut el Dan manera d'assegurar-se que aquella mala fama era la pura veritat. Di Brunetto Latini nasqué de gran família florentina entre el 1210 i el 1230 i morí a Florència el 1294. Home públic, va prendre part en la vida política de la ciutat. Fou notari i després canceller del Fumo de Florència. Ambaixador prop d'Alfons de Castella l'any 1260, havent sabut de retorn que durant la seva absència les coses anaven de mal borràs com a conseqüència de la derrota dels Güelfs a Montaperti, se n'anà a França i no repatriar amb els altres Güelfs fins després de la batalla de Benevento. El 1269 era notarius nec non scriba conciliorum communis florentiae. És a dir, que tenia un càrrec judicial. El 1280 intervingué en les conclusions entre Güelfs i Gibelins i ocupà fins a la mort altres càrrecs d'importància. No fou mestre del Dan, en el sentit estricte de la paraula, sinó el seu director i conseller en els múltiples estudis del poeta. Del vici inconfessable del qual el Dan l'acusa, no se'n té absolutament cap notícia, fora de la lapidària i terrible sentència del poema,
sentència més escandalosa, més pública i més inesborrable, naturalment, que totes les sentències judicials hagudes i per haver. Donada la naturalesa del pecat, es comprèn que no se'n trobi rastre en cròniques ni en documents de l'època. El Villani diu que Brunetto fou un gran filòsof i fou suprem mestre en retòrica, tant en ben saber dir com en ben dictar, i fou aquell que exposà la retòrica de Tulli, i feu el bo i útil llibre dit El Tesoro i El Tesoretto, i molts altres llibres de filosofia. I fou dictador del nostre comú. Fou home mundà, però d'ell havem fet menció perquè fou començador i mestre en desengruixir els florentins i els mostrar el ben parlar i el guiar i regir la nostra república segons la política, és a dir, que és... Deu ser l'origen de que el Dan marca la llengua a Itàlia, no? Primer va ser el Brunetto. El Boccaccio diu que la seva principal facultat era la notaria, en la qual molt excel·lí, i feu d'ell i d'aquesta facultat tan gran estima que, havent comès error en un contracte, i per això sent acusat de falsedat, volgué abans ésser condemnat per falsari que confessar el seu error. Un cop fet en les grans... Vanitat. I un cop fetes les grans manifestacions d'afecte entre els dos homes notables, com que Brunetto no es pot aturar per mort del càstig i com que el Dan té un cert pànic de deixar l'escullera i seguir al costat del mestre pel sorral en flames, decideixen anar tot caminant per un camí partit, com diria el nostre Maragall, l'un dalt la muralla i l'altre baix sobre la sorra. El Dan, però, que marxa més elevat que Brunetto Latini, inclina el cap en signe de consideració al mestre. El nostre poeta li explica com està fent el meravellós viatge i quan manifesta que Virgili, deslliurant-lo de la lloba famolenca, a casa en va tornant per aquest call, hem d'entendre que aquest a casa significa el cel, que és la casa veritable i definitiva de l'home just. Brunetto Latini contesta el poeta amb elogis, invectives i profecies. És importantíssim en el poema el discurs de Brunetto, per tant, val la pena de fer-ne una exposició. Diu, seguint la teva estrella, no pot fallar-te un honorable port. Aquí una mica el que fa és posar-nos un tros, eh? Com vaig preveure-ho en la vida vella. Quan va néixer el Dan, el sol es trobava en el signe de Gèminis. Els astròlegs creien, com diu l'Ottimo Commento, que aquest signe fos significatore di scrittura e di scienza e di cognoscimentale. Brunetto era fort en arts astrològiques i és possible que hagués fet l'horòscop del Dan. L'horòscop és més antic que... Diu, si jo tan abans d'hora no hagués mort veient el cel amb tu ben disposat, t'hauria estat en el treball un hort. Abans d'hora respecte al Dan, Brunetto morí vell, però el Dan tenia 29 anys. Brunetto hauria estat per al poeta un constant ajut com a escriptor, com a home i com a ciutadà. Però aquell poble verinós, ingrat, que Fiesola engendrà en l'època antiga i en manté encara la rusticitat, Fiesole, o Faisolae, antiga ciutat de l'Etrúria, damunt d'una muntanya i a 3 milles al nord de Florència, segons el Villani, havent seguit la part de Catilina quan conjurà contra la salut pública de Roma, fou desfeta i part dels seus ciutadans anaren a habitar Florència, la qual fou feta pels romans en aquella època i fou, per tant, poblada en un principi per aquests dos pobles, romans i fresolans. Fiesolans. Per ben obrat farà gent enemiga i és de raó que amb vesprejant cervers no madura de gust la dolça figa. Els florentins seran enemics del Dan perquè desconeixeran la seva rectitud d'obrar en la vida pública. Els florentins seran les seves aspres i el Dan la dolça figa. Torps, ja d'antic, pel món llur fama és. Gent gasiva, envejosa i sang superba. Que llur mal fer la pell no t'embrutés. Diu, la ceguesa política dels florentins és tradicional segons el cronista Villani. Ceguesa política, eh? Si tu vol dir això. S'expressants oferiren als florentins unes columnes de pòrfit destruïdes pel foc, però envernissades amb una mena de mandra, i els florentins les acceptaren i fins molt temps després no s'adonaren de l'enganyifa.
Si ho tenien ceguesa per tot, no per la política. Diu, ja la fortuna tant d'honor et serva que fam tindran de tu dins cada extrem. Més lluny del boc ha de romandre l'herba. Els mèrits del Dan causaran els odis contra ell dels dos partits, dels blancs i els negres. Però amb una imatge originalíssima diu Brunetto que el Dan serà salvat perquè el boc, els florentins, no arribarà a l'herba, al Dan. No sols el partit dels negres, contrari al poeta, li serà hostil, sinó que els blancs mateixos en l'exili se li faran insuportables. Ben clar li ho té de dir Cacciaguida en el cant 17 del Paradís. Quan li parlarà de la companyia malvatge és Kempia dels seus correligionaris. Les bèsties fiesolanes de mal trem s'entredevorin sense tocar la planta. Si encara en brota algun de llur fem on es revifi la semença santa, d'aquells romans que allí restaren quan anà a fer el seu niu, malícia tanta. Les bèsties fiesolanes són els florentins, la planta que brolla de llur fem és el Dan, en el qual reviu la llavor de Roma. El Dan es cregui descendent dels romans que es trobaven a Florència quan hi anaren a fer niu els de Fiesole, malícia tanta que s'havien rebel·lat contra Roma. Aquesta és la profecia de Brunetto, i recordant-li tot l'efecte que té per ell i per la seva bona imatge paterna, que li ha ensenyat com l'home esdevé etern amb la possessió de la ciència, li contesta el Dan que tot el que li ha dit sobre la seva vida ho reté per explicar-ho, junt amb altres profecies, la de Chiaco i la de Farinata degli Uberti, a la dona que sap la veritat, si és que pot arribar a veure-la. Però de moment, amb un gran aplom, pot dir a Brunetto que, com que té la consciència neta, està disposat als cops de la fortuna, la qual pot moure la seva roda com el pagès pot servir-se de la xarra. Virgili, que no ha dit res, escoltant les manifestacions del Dan, tombarà el cap a la dreta i sentenciosament aprovarà. Bé, escolta aquell que l'apunta. El significat d'això que diu Virgili no és massa clar. Sembla que doni a entendre que és bon escoltador el qui sap gravar el que sent en la memòria. I és probable que Virgili, sentint la vehemència del Dan, reconegui que el nostre poeta ha estat un bon escoltador d'aquell vers de l'Eneida que diu «Quid quid erit, superanda omnis fortuna ferendo est». «Quid quid erit, superanda omnis fortuna ferendo est». Ferim, no? Tot allò que serà, que fou, no? Serà. El que va ser, superant d'omnis fortunes i superant el destí, o...? No. Sí. Fer és traslladar, no? Fer tutelatum, sabeu què vol dir traslladar? O sigui, jo no acabo d'entendre. No, ferendo aquest final, ferendo, eh? No sé. Ens ha deixat perplexa. Sí. Però és molt traïdor, a vegades és com transparent i a vegades... Sí, sí, bueno, jo intento interpretar-lo també a vegades, no? Diu, vol el Dan saber encara si hi ha entre els companys de Brunetto algun notable pederasta que valgui la pena d'ésser delatat. Brunetto diu que n'hi ha molts i que no hi ha temps d'anomenar-los. Sàpigues, però, afirma que tots foren clergues i literats grans i de gran fama. Sí, sempre. Com a espècimen d'home d'església sodomita, Brunetto cita Andrea de Mozzi, com a literat Francesco da Corso i com a literat i home d'església Priscià. Priscianus Caesariensis. Fou el gran gramàtic del segle VI, del qual el comentarista Benvenuto Rambaldi diu... Podria posar un peu de pàgina i... Sí, però que ja no venia d'aquí, no? Una noteta amb la traducció. Bueno, a l'època del Segarra no m'imagino que tenia la gent... Sí, sabia que tenia fes. Tenia fes. Tenia fes. I nosaltres perquè ens van interrompre això, fins a dir que fa una prou. Francesco da Corso fou fill del cèlebre jurista florentí Accursio. Professà el dret a Bologna i amb Eduard I anà a Oxford l'any 1273 per ocupar-hi una càtedra. Tornà a Bologna el 1280 i morí el mateix any que Brunetto la tingui. Per designar l'eclesiàstic sodomita, Brunetto diu
si haguessis tingut curiositat per tal tinya, la sodomia, hauries pogut veure que el servent dels servents traslladat de l'Arno, Florència, al Bacchiglione, Vicenza, on deixar els ossos. El servent dels servents, Servus Servorum, Servus Servorum Dei, és el papa Bonifaci VIII, esmentat d'aquesta manera pel Dant, no sense ironia, perquè Bonifaci és aquell que volia seure super reges et regna, o sigui, per sobre del... I el traslladat és Andrea de Mozzi, canonge florentí, bisbe de Florència l'any 1286, transferit al bisbat de Vicenza el 1295, on moria al cap d'un any. Boccacci diu que per aquesta misèria, en la qual potser era deshonest pecador, i per moltes altres beneiteries que es comptaven, per obra de Nicer Tommaso de Mozzi, germà seu, el qual era honorable cavaller i gran en la consideració del papa, a fi de treure'l davant dels seus ulls i dels seus conciutadans tanta abominació, fou permutat pel papa de bisbe de Florència a bisbe de Vicenza. Sí, fa por, jo li dono l'altra cara, també se segueix fent. Sí, exacte. Igual, aquí, quan vas a Europa i veus els polítics, penses, mira, estan aquí. Sí. I has perdut el mapa. Sí, però molts fan ambaixadors també, eh? Després de les tres notables delacions, Brunetto fuig cap a atrapar els companys amb la velocitat del guanyador en la cursa del drap verd de Verona. Sí, aquesta és una tradició. El drap verd es corria el primer diumenge de Quaresma i al vencedor li donaven una peça de roba verda per fer-se'n un vestit. No puc cloure el comentari d'aquest cant sense referir-me encara a la gravíssima acusació que fa el Dant al seu mestre Brunetto. A l'Itre, meravellat que el nostre poeta posés la cara e buona imagine paterna de ser Brunetto entre els sodomites de l'infern, transmetent així a la posteritat un nom honorabilíssim, tot tacat d'infàmia, contestava el Dovidio. I no pensa l'Itre que precisament és establert en la doctrina catòlica contra la qual el Dant no podia rebel·lar-se, que un pecat mortal, encara que isolat, si no s'esborra amb el penediment, almenys de la darrera hora, condemna irreparablement fins l'home més virtuós i noble en tot el restant? Sí, penediment. No pensa que fins és d'admirar la magnanimitat i la relativa manca de prejudicis del Dant, que sense rebel·lar-se i fent-se ressò de la divina justícia contra tals homes, manté, però, intacte el seu homenatge a les veres virtuts que els ornaren? Això deia, veus, que... Com sembla clar que aquest tio està allà per no, algú, no? Sí, però segueix respectant-lo com a mestre. Sí, sí. Diu, no considera l'efecte moral que el Dant es proposava aconseguir, demostrant com l'home gairebé en tot virtuós no ha de caure en un vici amb l'esperança que quedi neutralitzat per les virtuts. Advertiment no inútil, ben cert, en una edat salvatge com era aquella, en la qual tan fàcilment el tracte gentil, l'alta cultura de la ment, la valentia a tota prova, es trobaven units en la mateixa persona amb qualsevol costum bàrbar o inconfessable, és a dir, que... He volgut citar aquesta disculpa del Dovidio sense que a mi em convenci del tot. Jo estic més al costat de l'Itre. Les raons religioses i morals que vol donar el Dovidio són insuficients davant el tort enorme que fa el Dant a la memòria de Brunetto. Parlant clarament, el Dant comet una indignitat amb Brunetto, descobrint una cosa de la qual la posteritat no s'hauria assabentat mai si no hagués estat aquest trop desert incomprensible. Si la paraula indignitat és massa forta, puc dir, per substituir-la, una gran manca de generositat. Ara bé, és possible que el Dant obrís d'aquesta manera per un motiu molt fort que no ha dit enlloc ni ha endevinat ningú. Aquest motiu, que podria ser la clau i la raó d'aquesta enorme injustícia dantesca, resta i restarà secret per sempre més. Podria haver estat víctima. El Dant, en alguns llocs del poema, és absolutament inescoltable. Sí. Era el seu mestre. Sí. No sé si va ser el seu mentor, no? Sí, sí. Que greu, la seva mia. Sí. I tant. Sí, és perquè... Bueno, practicada per aquells que... Que tenien poder. És un abús de poder clar, magnífic, clar. Total, el més gros.
però per la resta també és un abús de poder perquè és molt contundent. Sí. Per això no sé tan crític aquest cant, no? A mi el que m'ha cridat l'atenció és com parlo de fixar la llengua italiana. Sí. Que a Itàlia les coses són molt diferents. En aquell lloc, perquè vam anar a Sicília, jo vaig anar a una fleca i vaig preguntar, escolti, això d'aquí què diu? I no, això és sicilià, no s'entenia res. Però al canvi ells mai no escriuran en sicilià. Aquest és el... Ni en napolità, perquè aquell que va fer l'adolescència, com es deia, Pico, un filòsof napolità va escriure amb el florentí. Ja, que escriu en napolità. Sí? Jo tinc relació amb gent de Nàpols i hi ha uns quants poetes que encara l'escriuen perquè se n'adonen que si no l'escriuen la llengua és mort. I bueno, a mi em van convidar com a cultura catalana, no sé que... I et mira, i després quan em sentien dir, em deien, ah, aquesta és sarda. O sigui, els hi sonava la música del català, com si fossin sards, a Cerdanya. Vull dir que, clar, el Dan unifica... És com un Pompeu Fabra o l'Oest. Recordo també que nosaltres patents amb una Suïssa, però tocant posant pel dos a la pas, per Como, amunt, i allò encara era un lloc que es parlava italià. I el que ens va atendre la casa que vam llogar, en saber que érem catalans, em va dir, no, parleu-vos en català, perquè jo escolto TV3, perquè el dialecte català-italià que és meu s'assembla molt al català de TV3. A Venècia, això també m'ho va dir. És boníssim. El venecià també és un dialecte que s'assembla al català. És que n'hi ha una diversitat, però és clar, tota aquesta unificació... Però són llengües més antigues, sí. Sí, sí. I el català crec que ho és més antiga. Digues la data de l'Osomni d'en Bernat Metge. Català, la data, doncs? La data de la publicació del Somni de Bernat Metge. Ah, no ho sé. Mira-ho amb el teu... De Bernat Metge? L'Osomni, l'Osomni. Pensar... Ara no recordo la data, exacte, però si és que... També li recorda... Com vas dir l'altre dia. Clar, és que aquesta història és... Penso que en Bernat Metge va inspirar de Dante, però és que no ho sé, això... No ho recordo. Ja, ja. Haurem de llegir-ne algun fragment també en castellà, que el Cornu d'ella també ens va dir que... Sí. Que hi havia una bona traducció. 1340, 1346... Ja està. Segle XIV. Va, sí. O sigui que el van diar un model. Bé. En fi. Molt bé. Molt bé, gràcies per venir. Jo m'enviuré. Gràcies. Molt bé.